Mira, la felicitat és estar al desert, passar 2 dies al desert sense aigua, sense res, morint de set, i que t'ofereixin un got d'aigua. Aquell glob d'aigua, allò és la felicitat. Això ho sé perquè m'ho han dit els pares, perquè no me'n recordava, però jo deia que volia ser paleta. I la padrina em deia, has de dir arquitecte. Soc pallasso. I sóc el primer de riure'm de mi mateix. De fet, us costarà molt ofendre'm, perquè seré el primer que se n'haurà rigut de mi i us deixaré sense armes per poder-me ridiculitzar. De fet, ara estic a dieta, faré 2 dietes perquè m'ho me quedo amb gana, en faré 2. L'altre dia vaig anar al nutricionista i vaig preguntar quan he perdut i em va dir has perdut 1 mes i mig. Llavors els trenco tots els xistes de gordos que es poden fer i ja els hi solto i amb la qual cosa ja els descol·loques. Tinc empatia per lo bo i per lo dolent. En el sentit que m'agrada molt més tenir empatia per lo bo, per riure i tal, però quan veig que algú del meu entorn no ho està passant bé, també se m'activa l'empatia i tampoc no m'ho passo bé jo. Per tant, intento que aquesta persona estigui bé, que és la cosa més egoista que faig, que els altres estiguin bé perquè jo pugui estar bé. Saps què m'agrada molt? Que estiguem al teatre sense decorar, sense res, que estigui despullat, perquè em penso despullar, amb aquesta conversa em penso despullar. Sí, tot en calça.